hi ha un tema nuclear, perquè encara que hagi passat a molts ajuntaments, em sembla que ens ha de preocupar, i que tenim comparatives dintre d'aquest propi ajuntament de quines subvencions han funcionat i quines no. Per exemple, les de la contractació de persones en atur, del foment de l'ocupació i la de noves activitats econòmiques s'han compensat l'una a l'altra i aquí hem repartit íntegrament tots els diners. Escolti, aquest és un bon exemple del qual hem d'aprendre. No passa res, però ens preocupa haver deixat tants diners en un moment tan crític. Escolti, em sembla que això ens hauria de preocupar a tots, no? Que la subvenció a la mobilitat, aquella que a nosaltres no ens agrada gens, en un any d'aturada acadèmica s'hagi pogut repartir íntegrament, doncs ens ha de donar pistes de per on podem generar subvencions. Prenguis la nostra intervenció com una contribució positiva perquè és el que ha estat des del principi. És a dir, volem posar el focus en allò que entenem que tots plegats, i per això hem assegut a totes les taules de Covid, i cada cop que vostès han posat una taula, nosaltres hem estat asseguts en allà a veure què podíem aportar. Diguem-ne, en reconeixements més o menys és igual, no anàvem pel reconeixement. Però sí que, escolti, volem posar el focus en això perquè ens preocupa. I ja està, ja parlarem al juliol d'inversions, de l'informe de les inversions, de què ha passat amb les inversions, del manteniment i que són inversions però que no haurien de ser inversions perquè és manteniment, etc. I fins i tot en el nou pressupost, vaja, que ara no és moment, aportarem, quan es parli de subvencions d'entitats i d'ajudes, molts elements que han sortit d'aquest anàlisi. Ja els aportarem en el moment del pressupost, perquè segurament hi ha una reflexió sencera. En tot cas, per la meva banda, reitero els agraïments a les explicacions. Els hi torno a demanar el mateix que vaig demanar abans a la Junta Informativa. Segurament aquest és el document més important polític d'un ajuntament, perquè explica la realitat. És quan diguem, deixem-nos les metàfores, és el document més important. Per tant, ens va arribar amb molts pocs dies d'antelació per poder-lo treballar. Estic convençut que és un document que conté prou informació per millorar el treball de tots plegats. Per tant, els prego que en les circumstàncies que sigui possible ens el puguin fer arribar amb una mica més de marge que no el que hem tingut fins ara. Gràcies.